Hola, què tal estan? Com cada dilluns encetem aquest espai de l'entrevista i ho fem en un mes on començarem fent una ronda de portaveus de tots els grups municipals que tenen representació en l'Ajuntament de Gandia. I avui ens visita el portaveu del grup municipal Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, també vicealcalde de la ciutat i regidor d'Urbanisme. Benvingut. Moltes gràcies, Rocío, per convidar-me. La primera pregunta és, ara poc després que acabem d'encetar l'any, què espera políticament d'aquest 2022? Seguir treballant en benefici del veïnat de Gandia, com estem demostrant, Gandia no està parant, Gandia funciona, i bé, és el que hem vingut a... tenim aquesta oportunitat de donar el millor de nosaltres durant una legislatura i estem fent-ho. Pense que un govern del Serpis cada volta més consolidat, cada volta més sòlid, un govern plural, però que té com a premissa clara ixe benestar social de les persones que viuen en la nostra ciutat. Arranca este any 2022 en l'aprovació dels pressupostos i ho fem en una inversió que enguany compta en més de 6 milions i mig d'inversions de fons propis. A tot això haurem de sumar-li tot l'impuls que ve de diferents administracions superiors, fons europeus, Generalitat d'Administració. Què destacaria d'aixòs pressupostos? Bé, són uns pressupostos que per setè any consecutiu el govern del Serpis ha aprovat i que es caracteritzen per aquest rigor pressupostari i sobretot per acabar amb el balafiament que hi havia en els anteriors governs. El nostre govern és un govern que té clara la premissa, estem en un pla d'ajust, però també té clar que hem de seguir actuant per generar oportunitats i perquè ningú es quedi darrere. I en aquest sentit, este pressupost es fa un esforç, amb això és vora 7 milions d'inversió pròpia, però jo destacaria, a més, totes aquestes inversions que gràcies a la capacitat tècnica, a la decisió política d'aquest govern, s'estan arreplegant de les diferents administracions, com mai s'havia fet en la història. El Pla Edificant és l'exemple més a la vista que tenim actuacions en tots els centres públics de la ciutat. El Palau de Justícia, que ha començat ara les obres, o l'Espai Sociosanitari de Roís de Corella, que està construint-se i que suposarà una injecció, està suposant una injecció d'ocupació, una injecció de treball, una injecció de millora per seguir construint aquesta ciutat amable, sostenible, que estem fent en aquest govern. El Pla Edificant, per exemple, a finals de febrer ha sabut, aquesta delegació de competències que té l'Ajuntament, ha sabut ser flexible, àgil i eficaç per superar tots els inconvenients. Jo vull destacar ahir el gran esforç de tots els departaments municipals en aquest aspecte i perquè quan es va resoldre el contracte de l'Ausias Marc en temps rècord per als temps administratius, s'ha tingut ja una nova licitació i a finals de febrer, principi de març, començaran ja les obres. I així totes, en el mateix mes de gener, este mes en què estem, i febrer, s'adjudicaran, es licitaran i s'adjudicaran les obres de Joan Martorell, del Montduber, de Roís de Corella, del Botànic Cabanilles, que són les que queden, a més de les que estan ja en marxa, com el Maria Enríquez, el 13 Tirano, delegacions de competències, ni més ni menys, que té l'Ajuntament. Vull dir, i que s'està demostrant, no? I bé, està demostrant que Gandia funciona, que Gandia no para, a pesar... I vull recordar, perquè sembla que ens oblidem, encara que les mascaretes ens ho recorden en cada moment, que estem en una situació excepcional, que aquesta legislatura ha hagut de patir amb eixa pandèmia i amb la crisi econòmica, existencial, de vida que ha suposat. I a pesar d'això, el govern, amb la complicitat, òbviament, de tots els agents econòmics i socials, amb la complicitat de la ciutadania, amb els sacrificis que tots hem hagut de fer, estem aconseguint que Gandia isca més enfortida després d'estos malaurats mesos.
En aquesta fortalesa de la que parla, el pressupost engloba 90 milions d'euros i tot això destaquen des del govern que sense incrementar el deute i sense pujar impostos. Efectivament, sense pujar impostos, sense incrementar deute, sinó amortitzant-lo, a més, amb un període mitjà de pagament excepcional i que respon a aquesta bona gestió. Amb inversions, desbloquejarem Sancho Llop, hem desbloquejat Sancho Llop i ja a finals d'any es podran compatibilitzar les obres amb la concessió de llicències. Tenim moltes empreses disposades a invertir en eixe espai d'oportunitats per a la nostra ciutat, que com saben tots els oients, va aparellat amb eixa subestació elèctrica de Sancho Llop, que representa un abans i un després per a l'economia productiva, no només de Gandia, sinó de tota la Safor. En aquest sentit, hi ha moltes inversions, altres inversions, per exemple, les del Pla de Sostenibilitat Turística, amb la reforma de l'Avinguda del Grau i l'entorn de Sant Nicolau, que el que faran serà seguir construint aquesta ciutat a la mesura de les persones, una ciutat molt més amable i sostenible, com les actuacions que s'estan fent ja gràcies a les ajudes aconseguides 3 milions que vam aconseguir pels danys del temporal Glòria, de la tempesta Glòria, i que en la primera línia de la platja donaran una imatge importantíssima de la nostra ciutat, i seguirem guanyant espais per a vianants en tota la ciutat. O altres subvencions que estan a punt de concedir-se, com per exemple les del Pla Conviure, amb actuacions a l'entorn de l'Ajuntament, l'acabament d'aquest pont nou d'Alacant, que va ser una aposta d'este govern, perquè era necessari i urgent, i que ja esta setmana tindrem ja amb els dos carrils dins dels terminis previstos, i que representa una oportunitat també per a trencar eixa barrera que suposava psicològica el riu i l'accés a l'Hospital Francesc de Borja. I arran d'aquest Port Nou sí que hi havia una actuació que al final no havíem pogut integrar. Hem aconseguit un pàrquing gratuït després d'un acord amb els propietaris de més de 300 places, que quasi res porta al diari. I a més, ja també puc avançar que hem trobat finançament per a una actuació que millorarà molt aquest entorn, com és la il·luminació d'aquest passeig fluvial, aquest passeig de la ribera del riu Serpis al llarg de la nostra ciutat, i que representarà un guany, no?, també en aquesta ciutat que estem construint entre totes i tots. Un passeig del Serpis, doncs això és un impuls també per a passejar, ara que ja no deixarà de ser aquesta barrera que vostè dia entre una part i altra de la ciutat. Efectivament, aquest passeig, que ja l'utilitza molta gent, però en la il·luminació, evidentment, s'utilitzarà amb molta més seguretat i fent aquesta Gandia segura i inclusiva que volem. Ara desglossarem tots aquests projectes des que ha parlat, que hem avançat molts, però torna als pressupostos. Tira en falta alguna cosa que des de Compromís més Gandia Unida haver volgut veure en aquests pressupostos? No, són uns pressupostos en què hi ha un denominador comú, que és ixe posar com a prioritat les persones, i en aquest sentit s'actua també en benestar social. És important, nosaltres som un govern. Vull dir, no és qüestió de que en una àrea l'àrea la gestione un partit o un altre. Som un govern cohesionat, unit, i per tant el que volem és aquestes prioritats que siguin per al benestar de les persones. En aquest sentit, es fa una aposta important pel benestar social, es fa una aposta també important en la ciutat saludable, i és en el manteniment de les instal·lacions esportives, que 900.000 euros és una injecció molt bona per a eixa activitat que és essencial, no?, per a la salut de les persones, que en estos moments és prioritària. I bé, i es fa també eixa injecció a l'economia productiva amb diferents subvencions i a diferents accions des de l'àrea de polítiques econòmiques, i també s'actua en allò més, dirien, a l'abast: serveis bàsics, amb una
també amb serveis de manteniment, o parcs i jardins, humanitzant-los, amb una aposta decidida per humanitzar aquests parcs i jardins dins d'una ciutat sostenible, i que la pandèmia ens ha mostrat com és d'important l'espai urbà. L'espai urbà i els habitatges, perquè recorde que tenim tres arbres en marxa, una part dels quals important és per a rehabilitar i inversió en habitatges, i per tant per a que les persones tinguin unes vivendes més còmodes, més dignes, dins d'eixa intervenció sobre el benestar de les persones. Això es fa, com l'oient podrà estar sentint, en tots els barris de la ciutat, vull dir, perquè s'està actuant des de Beniopa, Raval, Grau, Corea, Elíptica, República Argentina, vull dir, tota una sèrie d'actuacions que estan ahí. I acabant, també és important, urbanitzacions pendents. Acabem de recepcionar el Pai de les Folles, és important el Pai de les Folles, estem saldant un deute històric que tenia Gandia, amb la comunitat educativa del Col·legi Públic Les Folles, fent un col·legi que està en marxa i en els terminis establits, dins d'un espai que per fi hem pogut recepcionar per a que comence també a injectar oportunitats i ocupació a la nostra ciutat, com és ixe Pai de les Folles, que és important. I també començarem amb... Estem ja acabant l'urbanització dels Marells, i també actuarem per fi també en un altre tema pendent, com és l'urbanització de Montesol i amb el que queda de Molló. Qüestions pendents que s'abordaran durant este 2022. Per a vostè la paraula consens és una de les que més s'aplica diari, perquè vostè que té que alcançar lograr aquest consens tant en els seus socis com són els socialistes, però també dins de Compromís més Gandia Unida, que no obliden que també és una formació de partits. Clar, és una coalició de partits i de persones, diríem, afiliades a la coalició sense estar en cap dels partits, com és el cas de dos dels actuals regidors, com són Vicenta Ferrer i jo mateixa. Val? I per tant, estem acostumats a aquest diàleg, a aquest arribar a acords, diríem, està en el nostre ADN, en l'ADN de la coalició, que a més a Gandia és més àmplia, perquè també incorpora Esquerra Unida en la nostra coalició. I per tant, això està en la nostra manera de funcionar. A part, la vostè d'un govern del Serpis estable, porten ja 6 anys. Això és el que més diu, a banda de discrepàncies, que evidentment sempre hi ha en totes les famílies, però és la prova de que aquests 6 anys és un govern estable? Hi ha un avanç, i després a Gandia, des del govern del Serpis, un govern del Serpis conformat per dos forces, PSP, PSOE i Compromís, més Gandia Unida, que evidentment ha demostrat aquesta capacitat d'arribar a acords, de gestionar, no per al bé d'aquestes dues formacions, estem governant la ciutat per al bé de tot, per al bé comú, i per al bé comú de tota la ciutadania. I en aquest sentit, això ajuda molt. Si tens clar aquest objectiu, ajuda molt a arribar a acords, perquè de seguida arribes a identificar què és allò prioritari, i allò prioritari és aquest benestar de les persones, i seguir construint aquesta ciutat a la mesura de les persones, en què tots estiguen més a gust vivint en ella, perquè ens agrada viure, més en Gandia. Sempre Gandia s'ha caracteritzat per aquesta atracció, no? d'aquell qui ve es queda, i seguim actuant en aquesta línia, més encara amb totes les intervencions importants, perquè segur que me n'he deixat moltes. Sí. Perquè hi ha tantes en marxa. És que en són tantes, i clar, i és el que vull fer. M'agradaria que la ciutadania comprenguera que no estem parant, però no estem parant sense sentit, sinó amb un sentit clar i amb una idea de ciutat a la mesura de tots i per al bé de tots, i generant també aquestes oportunitats importants en el nostre teixit empresarial i comercial, i adaptant-nos, com hem vist en la pandèmia, en tota una sèrie d'ajudes al teixit comercial i productiu que eren necessàries, perquè que ningú es quedi darrere val per a les persones i val per a les empreses, perquè tot
tot està unit. No podem actuar, no són ens separats, sinó que tots tot formem part de la vida, no? De la vida de la ciutat. I en aquest sentit també vull remarcar que en la crisi, diríem, de vida o existencial, que ens fa comportar-nos de manera diferent, una part important és la cultura, i en l'àmbit cultural també s'està treballant per fer una, per aconseguir una cultura segura, com podem veure en tots els espectacles, tant al carrer com en les instal·lacions que hi ha, el Teatre Serrano sobretot, que gaudeixen d'un gran èxit i fan que la normalitat siga la pauta d'estos mesos difícils. En estos mesos també que hem estat de pandèmia hem tingut un canvi a l'alcaldia, además compliran 6 mesos des de que José Manuel Prieto és alcalde de la ciutat. Quina valoració fa d'aquest temps? Bé, és una altra etapa, però dins d'un govern del Serpis cohesionat, sòlid i plural. I la veritat és que ens sentim còmodes en la nostra pluralitat, una pluralitat que, com també saben els oients, hi ha temes que no estan en el programa i que, evidentment, si no s'arriba a acord, hi ha discrepància, no? Discrepància perquè són, al final, dos formacions polítiques amb diferents maneres de pensar sobre algunes qüestions, però són qüestions tangencials, no són qüestions essencials i primordials, i en aquest sentit ens sentim molt còmodes amb aquesta nova etapa del govern del Serpis. Voldria aprofundir en totes aquestes qüestions d'infraestructures que vostè ha anat a poc avançant. Una d'elles és la línia elèctrica. Demà ho han comentat, que reprenen aquestes obres tan importants. Suposarà la subestació de Sant Xollop l'impuls definitiu a un polígon que fins ara estava abandonat? Cert, era necessari aquesta subestació, i en aquest sentit han actuat tots els agents socials i econòmics, els empresaris, la Conselleria d'Economia i totes les administracions que han jugat ahir un paper important perquè la subestació de Sant Xollop siga una realitat. És fonamental perquè puguem atraure empreses i perquè es equilibri sectorialment la nostra economia, que és fonamental per a ser més resilients a qualsevol tipus de crisi. Necessitem que la nostra economia estiga el més diversificada possible perquè aquestes crisis es afecten menys. I en aquest sentit, la subestació de Sant Xollop era la premissa fonamental per a Gandia, i repeteix, encara que sacrificis a nivell de molèsties els té Gandia, és un bé per a tota la comarca, per a tota la comarca de la Safor, i en aquest sentit també hi haurà eixe abans i després de la posada en marxa d'eixa subestació de Sant Xollop, que en el projecte permet una ampliació que, evidentment, la infraestructura ja està feta i seria fàcil de fer. Perquè la ciutadania també té que tindre clar que no, que la nova línia elèctrica no només beneficiarà empreses, sinó que tots els veïns, en quant a potència, en quant a llum, la platja està plena a l'estiu, tot això va beneficiar que no hi haurà talls de subministrament també. Efectivament, per a l'hospital, per a tota la xarxa de subministrament. Això assegura el subministre, evidentment, en les cases, les empreses, l'hospital i en tot allò que puga vindre i puguem desenvolupar en la nostra ciutat i comarca. Voldria abordar un dels altres projectes, la platja. Vostès no han perdut ni la possibilitat d'aquests fons europeus, tot aquest entorn que va ser ara el que és l'entrada a la platja per el Grau, l'entorn de Sant Nicolau. Què suposarà això per al veïnat d'aquestes zones? Un guany evident perquè l'espai serà molt més amable, perquè és un procés de reforma, de regeneració urbana i d'actuació sobre l'entorn important, integrant el port. A més, n'hi ha actuacions també previstes en el port, n'hi ha actuacions previstes també en l'altra part del Grau, s'està treballant i ja eixiran a la llum, perquè ara eix el que es treballa abans i van, però seguim treballant en molts aspectes. Després, la primera línia, el pai d'equipaments, que després d'alguns mesos de retard torna a agafar
una nova, un nou impuls, una nova embranzida, i que és necessari també com a generador d'oportunitats, i perquè serà quan s'acabe amb el bulevard ixa nova entrada de la platja de Gandia, que podrà distribuir el trànsit per allí. I bé, i el que s'està pensant i s'està programant en el PRI de nuclis primitius, després d'un procés participatiu, ara s'està elaborant quines bases tindrà les futures intervencions a mitjà termini. No estem treballant per a la setmana que ve. No s'està treballant per a unes eleccions. Així som de Gandia i estem treballant per la nostra ciutat, perquè la volem, perquè l'estimem, perquè la volem viure i disfrutar, i perquè volem que els nostres descendències que vinguin a instal·lar-se així també se l'estimen i la disfruten. Deixarà de ser el Grau aquella part més antiga en tots aquests avanços i totes aquestes inversions. No, tota Gandia té aquestes intervencions, i evidentment el Grau amb el Pai de les Folles, amb el Col·legi de les Folles, amb les intervencions a l'Avinguda del Grau, i en l'entorn de Sant Nicolau, amb el PRI, amb el Pai d'Equipaments ja en platja, però també amb vixes actuacions que es preveuen en l'entrada del Grau, també dins d'unes ajudes que s'han demanat, o també en la part més del port, i s'està treballant en reordenar també aquests espais. Evidentment, el Grau, diuen en la falla, que està de moda, evidentment està de moda el Grau, però també tota Gandia. Parlava vostè de la primera línia de platja. Aquesta mesura que van emprendre l'any passat arrel de la pandèmia, la considera encara positiva? Sí, la considerem positiva, però evidentment es pot flexibilitzar. Es pot flexibilitzar segons les èpoques de l'any i segons els dies, no? Vull dir, no és una qüestió tancada, sinó, com parlaves abans del consens, evidentment tenim una idea de ciutat clara, una ciutat en la que el vianant, diríem, que és el prioritari, però això no vol dir, no és incompatible amb els carrers complets que permeten en certs moments aquesta circulació de vehicles o altres usos. I per tant, això és favorable a aquesta arribada de consens i en certs moments poder flexibilitzar aquesta mesura. Que ha tingut molt d'èxit, per cert. Vull dir, ha tingut molt d'èxit, i la morada en la platja de Gandia, evidentment, ha recuperat tot un espai que ha sigut bo també per als establiments hotelers, en els quals també s'ha pensat després de la crisi de la pandèmia, i per als que ens visiten. En aquesta prioritat per al vianant, parla vostè sempre de ciutat amable. Ciutat amable és aquella que entra dins de tots els objectius de l'Agenda 2030? Clar, clar, és el resultat, no? de tot aquest treball per la sostenibilitat que l'Agenda 2030 està posant sobre la taula en tot el món. I, per tant, Gandia ha d'estar ahir, perquè ja comptava amb una història des del principi de la democràcia, amb intervencions com les que es van fer al centre històric, que han sigut capdavanteres i que, a pesar de ser rebuig inicial, evidentment s'ha demostrat que era la direcció adequada de la ciutat i també del comerç urbà. Un comerç urbà que està ara passant moments difícils per els canvis d'hàbits de consum, i al costat del qual sempre hem d'estar. Ho estem facilitant i col·laborant amb ajudes, però també impulsant el marketplace en companyia dels comerciants, l'associacionisme i totes aquelles mesures que en l'àmbit de la digitalització i modernització imprescindible per als temps que corren són fonamentals per a la pervivència d'aquest comerç urbà, que contribueix a la manera de ser de Gandia, de la ciutat. Sense comerç urbà tampoc seria la ciutat que som. Parlem d'aquesta sostenibilitat. El que no entra dins d'aquests plans de sostenibles és la línia ferroviària. Però això no depèn sí. No depèn de l'Ajuntament. No depèn de l'Ajuntament, però vostès des de Compromís sí que han sigut molt, han destacat molt tots aquests problemes. És imprescindible. És una vergonya l'estat de les rodalies a València.
i en concret en la línia Gandia-València. Que amb la mesura d'uns quants autobusos evidentment no s'arregla ni és la solució. La solució és més inversió, eixe desdoblament de la línia fèrria i seguir la continuació fins a Dénia, que és una vergonya. És una vergonya. Ho veurem algun dia, pensa que... Jo és que ja som major. però en aquest sentit jo espero veure-ho, perquè és el símptoma de la discriminació dels valencians quant a infraestructures bàsiques, sostenibles, que tenim. I és un altre símptoma d'aquest infrafinançament que estem patint els valencians i que, a pesar del qual el govern del Botànic està funcionant en serveis que estan infrafinançats, educació, sanitat, com hem vist, el nivell de vacunació a València és dels millors d'Espanya. A pesar d'aquest infrafinançament que hi ha en sanitat, en serveis socials, a pesar d'aquest infrafinançament en serveis socials, tenim les ajudes a la dependència com el... Des de la Constitució del Govern del Botànic s'han millorat moltíssim, sense eixes calaixos plens d'expedients sense resoldre que hi havia abans del 2015. Per tant, és importantíssim també el finançament i és importantíssim les infraestructures. I el tren Gandia-Dénia i la millora de les rodalies és una exigència. No podem consentir que s'hagin perdut els milions d'usuaris que s'han perdut en el tren. No podem estar omplint-nos la boca de sostenibilitat i al mateix temps no invertir en allò que realment és sostenible, com el transport ferroviari, que ha demostrat que és una alternativa en el nostre àmbit eficient i millor quan hi ha inversió. Quan no hi ha inversió, evidentment, és un desastre que afecta a la qualitat de vida de totes i tots. Si entramos en aquesta sostenibilitat, parlem d'un projecte que en els últims mesos hem parlat per discrepàncies o diferents formes de veure-ho, que és el glamping entre socis de govern. El dilluns passat, José Manuel Prieto, l'alcalde, deia que una cosa tenen clara els dos partits que formen el govern del Serpis, que és que no es farà mai sobre terreny protegit. Entonces, on està el debat sobre aquesta infraestructura turística? El debat està en les afeccions que puga tindre sobre aquest terreny protegit. La quantitat d'usuaris que puga tindre, etc. D'alguna manera se'ns està donant la raó. El primer projecte ja s'ha rebutjat i s'han presentat ja un altre projecte per a que es facin els informes tant municipals com a nivell autonòmic. Ara s'acaba de publicar l'informe per part de Paisatge de la Conselleria, que també posa molts impediments a com està plantejat el projecte d'eixe glamping. Per tant, necessita molts canvis, uns canvis que són qüestions de recursos, de dimensió i de sostenibilitat. I clar, tal conforme està, evidentment, com s'ha demostrat, no és viable ixe canvi. Si es canviara amb tot el que ja se va dient, tant des de l'Ajuntament de Gandia com des de la Conselleria, evidentment seria un altre projecte en el qual hauríem de tornar a parlar. Tot queda en mans, doncs, de la Conselleria. Sí, la Conselleria i dels informes que s'estan fent. En base als informes actuals s'han de canviar encara molts aspectes d'aquest projecte per a fer-lo viable. En centre, en política, tenim tot 2022 per davant, però de cara ja a les eleccions locals, que seran l'any que ve, vostè vol ser el candidat de Compromís? Jo ho he dit, s'està fent una tasca important, s'està treballant dins d'aquesta coalició amb diàleg i demostrant en la nostra gestió del dia a dia que s'està fent un projecte molt important per a la ciutadania i en què la veu, les accions de Compromís més Gandia Unida són decisives en este govern del Serpis. Sense Compromís més Gandia Unida no seria igual el govern de la ciutat, i per tant jo em veig amb forces i energia per seguir encapçalant la llista i, si n'hi ha primàries, presentar-me
a les primàries, sens dubte, per seguir treballant. La ciutadania pot comprovar com s'està treballant també des del govern i des de les nostres àrees en particular, i amb un sentit de ciutat, que ara hem demostrat una volta més amb el relleu de Ferran per Vicenta, que d'alguna manera ja estava preparant-se perquè això no fora gens traumàtic, sinó que fora una continuïtat més en el nostre govern i en el nostre grup, perquè la prioritat és la prioritat, la tenim clara, i és el bé de les persones que viuen a la nostra ciutat. Serà anat Ferran Martínez, el seu company de partit. Què difícil és que quan una persona se'n vagi, hasta l'oposició parle bé de la tasca que ha fet? És una demostració, més, una de la vàlua personal del meu amic Ferran, en qui vaig confiar perquè sabia que donaria el millor de si, i la seva capacitat estava demostrada per a la gestió, i en la regidoria de polítiques econòmiques també ha suposat una demostració, no?, que les persones, quan s'estimen la ciutat i donen el millor de si, i persones que no viuen, no han pretès mai en la seva vida viure de la política, sinó tot el contrari, aportar tot el que han après en la seva activitat privada per al bé comú, doncs això funciona, i això funciona. Jo vull que agrair una volta més a ixa tasca de Ferran al cap de la regidoria, i estic convençut, com ja està demostrant, que Vicenta Ferrer, que ha estat al seu costat des del primer moment, doncs ho continuarà fent de la mateixa manera, amb el seu estil personal, però complint amb la premissa bàsica que tenim. I una última matèria política, vostè ja m'ha dit que vol, té intenció de presentar-se, ja veurem si hi ha primàries o no, segons si algú més es presenta. Vostè revalidaria també aquesta coalició de Compromís més Gandia Unida, que tan bon resultat els ha donat aquests últims anys? Com dia aquells dibuixets, i més allà. I més allà. És a dir, unint tots els esforços de l'esquerra de la ciutat per donar la nostra visió a un govern plural i a un govern que s'està demostrant que té el bé comú com a premissa i que funciona perquè Gandia no para, Gandia està en marxa i resolent les coses pendents. I una que se m'oblidava, este mes per fi tindrem la capella de l'Assumpció a disposició de l'Ajuntament i ja s'hi podrà actuar, perquè el patrimoni també és una de les nostres prioritats, com s'ha vist. Castell de Bairent van aconseguir l'1,5% cultural del Ministeri de Foment amb la Torre dels Pares, s'actuarà en l'Ermita de Martorell i també es podrà actuar ja, perquè serà nostra, la capella de l'Assumpció. Un impuls també després de molts anys, i un impuls també a tot aquest patrimoni per a posar-lo en valor. Efectivament, i per això s'està fent el catàleg després de més de 20 anys. Així s'estan fent coses aquí acabant-les després de molts anys, perquè per això hem vingut, per a gestionar eficientment, gràcies a l'equip tècnic també que tenim en el nostre ajuntament, que és un luxe. Pues estarem pendents de totes les inversions, de projectes, de patrimoni. En queda també la il·luminació, això ja que m'ha avançat, l'il·luminació de la Ribera del Serpis, que la veritat s'ha presentat sempre el tram del centre històric en els pressupostos participatius, molt important, en què s'implica la ciutadania, i s'ha quedat sempre a punt a punt, i ara ja han aconseguit financiació per a fer eixe tram i més encara deixar Ribera del Serpis il·luminada per poder encara gaudir més del nostre riu i de la nostra ciutat. Pues un projecte també d'impulsar el patrimoni natural, no sols el patrimoni urbanístic i arqueològic que tenim en el centre, com comentava, la Capella de l'Assumpció. Estarem pendents de totes aquestes qüestions, de moltes inversions i molts projectes que tenim al Catalan del 22. Sort en este any, Sant Valentí, moltes gràcies. Moltes gràcies, Rocío, per convidar-me, i bé, i continuem, i continuem i seguim en este projecte de ciutat, que la veritat ens il·lusiona perquè ens estimem Gandia i volem que tots tinguem ganes de viure-la completament, per fi. Pues molt bé, com vostè diu, Gandia no para. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. A tots vostès, ens espero el pròxim dilluns en este espai de l'entrevista.